Seguim endavant amb l'agenda d'aquest diumenge. Malgrat la pluja, res no ens atura. En aquest espai Agroport hem volgut donar cabuda als barris que envolten el port de Barcelona i sobretot les activitats que s'hi desenvolupen. I en aquest sentit, a continuació els presentarem la Fundació Roure. La Fundació Roure és una entitat molt arrelada a Ciutat Vella que atén necessitats bàsiques de gent gran i de famílies, però que també produeix tèxtil a partir d'elements nàutics reciclats. Ens ho explica Carmen Litao, que és responsable de captació de fons relacions externes i projectes solidaris de la Fundació Roure. Hola, gràcies, sóc Rosa. Som, les dues treballem a la Fundació Roure, i ella és la responsable del taller de costura. No passa res. Encantats que sigueu dos, així ens arribarà el missatge via dual, ens arribarà amb més contundència. Gràcies. Perfecte. Bueno, nosaltres som una fundació que com posa a la presentació, estem a un quilòmetre del mar, a 10 carrers d'aquí. Vam néixer a Ciutat Vella, inicialment, fa 31 anys, i estàvem molt tancats a Ciutat Vella, sobretot per persones grans i famílies en situació de risc. Què ha passat? Que les problemàtiques a Barcelona han augmentat i hem hagut d'augmentar els projectes. En aquest moment desenvolupem 11 projectes en funció de les problemàtiques que han crescut. Quins són els problemes que vivim tots? Un és el sobreenvelliment. No sé si sabeu que a Barcelona hi ha més de 70.000 persones que són més grans de 80 anys i estan soles. I no sé si sabeu també que a Ciutat Vella, tota aquesta zona, no hi ha ascensors i la gent gran deixa de sortir al carrer. Un altre problema que tenim és els preus dels habitatges, que també ho patim tots, que moltes persones, malgrat treballen, no poden ni llogar una habitació pels preus que tenim. Ja sabeu que aquí una habitació com a mínim costa 600 euros. Un altre problema que tenim és la pobresa. Totes les famílies que tenem, i ara us explicarem una mica breu, quins projectes hem desenvolupat per intentar acompanyar i que les persones surtin endavant. Les dificultats econòmiques, perquè ja no és no només la gent que no treballi, també que és que la gent que treballa amb els sous que hi ha no poden sortir. I el darrer problema que estem vivint tots és les persones sense papers. Llavors, què ha fet Roure? Desenvolupar 11 projectes que estan diferenciats en 3 àrees. 3 àrees que són un gent gran, en què tenim 3 projectes. Els 3 projectes són un centre de dia, un altre projecte que tenim és el que es diu suport amb domicilis, que estan contractades 14 dones i cadascuna d'elles té assignades 10 persones grans. El que fem és allò que la persona gran necessita, des d'anar a comprar, anar al metge, acompanyar-lo en la soledat. I el que fem és, el que és més important d'aquest projecte és la detecció, perquè quan la persona, quan la treballadora, que també són treballadores vulnerables, que no estarien contractades en un mercat normalitzat, el que fa la persona és detectar. Quan està amb aquesta persona gran, detectar si la persona gran obre les neveres a veure si menja, si no menja. Una altra cosa és si comença a tenir deteriorament cognitiu, i a vegades les acompanyem fins al final dels dies. I un altre projecte que és el més mediàtic i és molt divertit és moltes persones grans que no volen estar soles i per una altra banda molts joves que venen a Barcelona a estudiar i no tenen recursos per viure. Llavors fem parelles. Anualment es formen, tenim 80 parelles de persones grans amb una mitjana d'edat de 88 anys amb nois joves de tot el món, han de parlar castellà o català. I inicialment han de conviure dues hores i mig juntes. Bueno, i una altra, això és l'àrea de gent gran. Els altres 3 projectes que tenim per famílies és un menjador per famílies
quan diem a Barcelona menjador per famílies, a Barcelona només hi han 3. I vol dir que ens ajustem als menús dels bebès, als menús dels nens petits. També tenim un economat solidari. A través del menjar, que treballem molt amb serveis socials, i tot va en punts, ningú paga, es detecta la situació de les famílies i de les persones. Detectar vol dir pues, com en aquests anys que hem passat del Covid va augmentar el maltracte, va augmentar el suïcidi, si la gent necessita treballar però no pot perquè té fills petits a càrrec, si no té habitatge. Bueno, hem anat creant projectes per acompanyar i el que fem des de Roure sobretot és no ser assistencials. Nosaltres donem oportunitats però creiem que gent que pot treballar no ha de viure l'assistencialisme i el que intentem és que surtin endavant. També tenim un projecte d'inserció laboral. Llavors, com tota la gent gran que tenem i totes les famílies són projectes tan, tan deficitaris que hem creat des de l'any 98. 3 projectes que intenten generar ingressos. Aquests 3 projectes són una bugaderia, una botiga i un taller de costura. Tenim un vídeo que posarem al final veient una mica això que us estic explicant, els exemples de la gent que tenim. La bugaderia solidària tenim la sort que hem trobat treballem per apartaments turístics. La botiga vivim gràcies als hotels. Treballem molt la RSC amb empreses perquè creiem que com està aquí i donem les gràcies al Port de Barcelona per deixar-nos estar i donar-nos una mica a conèixer, hem de sensibilitzar. Moltes vegades hi ha problemàtiques que dalt de Barcelona no les coneixen. Llavors, la manera de donar-nos a conèixer és a través d'escoles, parlant del voluntariat i també de les problemàtiques que viuen, i una altra és a través de segones vides a les cases i segones vides a la roba. I això com ho fem? Parlem amb hotels de luxe a Barcelona, amb apartaments turístics, amb persones privades, que quan fan els canvis d'habitacions, tenen vaixella que no volen, cobre llits, tot això ens ho donen i ens permeten vestir a les famílies de Barcelona. I per acabar, i és el motiu pel que estem aquí, tenim un taller de costura. El taller de costura, això potser m'he adelantat una miqueta, i el que hem dit és que igual que hem de sensibilitzar amb el cuidado al mar, hem de sensibilitzar també les problemàtiques que hi ha a Barcelona. La vida dona moltes voltes i moltes vegades a les escoles això no ho expliquen. I és el que des de Roure, a més de desenvolupar aquests projectes, ho intentem treballar molt amb empreses de tot tipus. Treballem amb empreses de diferents sectors, com sabeu. Llavors, amb el taller de costura, què va passar? Una de les úniques coses bones que van passar al Covid és que l'empresa tèxtil a Catalunya va tornar a créixer aquí quan estava completament morta. Les empreses ens explicaven que estaven desesperades perquè no trobaven personal professional per cosir. I van pensar amb el taller de costura que era una bona formació per donar formació a persones vulnerables perquè sortissin endavant. Que ens hem trobat que per tots aquests carrers hi ha quantitat d'homes i dones, alguns d'ells sense papers, que volen fer aquesta formació, molta dona monoparental, per sortir endavant. I vam començar a fer formació. I també responem a les empreses, perquè inclús hi ha empreses que ens han dit que estan disposades a posar-nos autobusos una vegada que els nostres alumnes estiguin formats. Així ells tenen nosaltres donem feina i ells per una altra banda també tenen un personal professional. I per generar ingressos tenim un taller de costura. El taller de costura, ara us ho explicarà la Maria Rosa, o si vols ho expliques tu directament. Com vulgueu. Us expliquem una mica. A part de la formació que donem a les persones més vulnerables que venen a fer el curs, són cursos que duren tot el matí, de 9 a 2,
i durant, són unes 400 hores i llavors venen a fer el curs, aprenen a cosir o bé algunes persones ja havien cosit al seu país, però bueno, no han utilitzat aquestes màquines que hi ha actualment més modernes. Llavors els donem aquesta formació i a més quan acaben fan pràctiques a empreses textils d'aquí de Catalunya, que ja ens estan demanant cada vegada més que formem a gent perquè no troben gent que sàpiga cosir o vulgui continuar amb aquesta professió. Llavors insertem, fan aquestes pràctiques i després ja depèn de cada persona, no? Si ells volen treballar, si treballen bé, si s'adapten, etc. Doncs llavors ja continuen amb ells i amb un règim, bueno, contractats com una persona més de l'empresa. A vegades també ens els quedem nosaltres mateixos, o sigui, al nostre taller ens anem quedant a gent perquè cada vegada, per sort, estem tenint més clients d'empreses que s'estan demanant la confecció de producció de diferents coses. Bueno, també ens vam donar compte, gràcies al resto de projectes, d'arribar a hotels o arribar a empreses que tenen excedència de roba o de teixit o de pen, no? Grans empreses. Llavors hem aconseguit que ens facin donació a canvi d'un certificat de donació, que a ells també els interessa, ens donen restes de bobina o restes de gènere. I què hem fet? Amb aquest teixit hem intentat crear i vendre'ls a ells mateixos productes ja cosits. Jo he portat algun exemple que ara us ensenyaré, com són amb les tovalloles dels hotels, amb els llençols dels hotels, que ens ho donen, els hi fem certificat de donació i després els hi venem productes, no? Per exemple, gràcies a les tovalloles hem refet aquestes tovalloles amb la part que no estava trencada ni bruta, doncs els hi hem fet aquestes bosses per la platja o per la piscina, que ells ho donen als seus clients VIP, però a més fan merchandising perquè ells també ho venen als seus hotels. Bueno, hem fet això, hem fet necessaires i això és restos de tovalloles. A part, amb el resto de tovalloles, per exemple, estem fent els pitets pel menjador social, pel centre de dia, per la gent gran. O sigui, reutilitzem el seu... O sigui, fem una economia circular, realment, no? Perquè estem intentant reutilitzar els productes que ells tirarien o desitjarien. Una altra cosa que hem fet a través de... no sé si ho he portat, bueno, això és una altra cosa. Lo dels llençols, doncs amb el reste de llençols s'han fet aquestes bosses que són les que trobem als hotels. En comptes d'utilitzar les bosses de plàstic, s'estan utilitzant bosses de roba, que ho tiren directament a rentar. D'aquesta manera tampoc es neteja. Digue-me. Sí, clar. No, i tant. No sé si sabeu que sí, això també podeu ara passar. Hi ha una, afegint a la Maria Rosa, no sé si sabeu que hi ha la nova llei de residus del 2023, que totes les empreses tèxtil que creen excedents seran penalitzades. Llavors, què està passant? Que des del sector tèxtil de roba, els hotels no saben què fer amb tota la roba que no utilitzen. Per primera vegada s'estan començant a moure els hotels de luxe de Barcelona, les empreses tèxtils, ens ho donen tot i donen, com diu la Maria Rosa, estem donant segones vides, treballar. Ells, nosaltres, sortim beneficiats perquè això genera uns ingressos per roure, que quan més ingressos generin la bugaderia, el taller i la botiga, més persones grans podem atendre i a la vegada ells es treuen de sobre un material que no saben què fer amb ells. Bueno, també hi ha gent molt creativa i, per exemple, aquesta és una clienta que és Sosbach, no sé si la coneixeu, i això està fet a través de les balses. S'han reutilitzat les balses i s'han fet diferents bolsos, roba, si la voleu veure. Tot això també s'ha fet al taller i s'han fet, bueno, des de fundes per ordenadors, carteres, etc. I tot és també a través del reciclat de diferents coses. Bueno, i després tenim empreses de tot tipus que ens estan demanant des de molta uniformitat laboral, tot el que són mandils i petos, etc., que també
bueno, ens està, realment ens està anant molt bé perquè ens estan començant a demanar i d'aquesta manera també hem pogut contractar més treballadors, cosa que també generem més i d'aquest podem generar més fons doncs, per la fundació. Bueno, i després tot tipus de bosses, per a empreses que ens demanen serigrafiades, sense serigrafiar, des de, bueno, tot tipus de cosetes que podem anar cosint. I després també el que ens ha anat molt bé és arribar a empreses que facin uniformitat laboral, perquè sempre estan demanant producció i d'aquesta manera també tenim una continuïtat de treball dintre del que és el taller. D'aquesta manera, i per exemple, doncs fem des de tot això es cus al taller, i amb, bueno, la veritat és que fem tot tipus des de polos, samarretes, americanes, ja, bueno, pantalons, etc. I ens ha anat molt bé, bueno, la veritat és que la resposta és bona i sobretot perquè ens diuen que la qualitat és molt bona. Tenim molt bona gent cosint. I per això volem agrair al Port de Barcelona perquè nosaltres al final som una fundació que som poc coneguda perquè hem preferit invertir els esforços més que en màrqueting, en projectes i persones, i el poder participar en activitats com aquesta ens permet donar-nos a conèixer i que cada vegada, bueno, més gent ens conegui. I sempre diem que dintre de la limitació que tenim de recursos, que estem oberts a totes les iniciatives que puguin sortir, de persones, d'empreses. Tenim un vídeo. Bueno, també tenim una altra cosa dintre del taller, que tenim un petit taller que fem retocs per la gent del barri, per la gent del carrer, per la gent, per exemple, ara, per exemple, molts hotels ens estan demanant que no troben com és botigues que els hi pugui pues, recursar els pantalons o les americanes o el que sigui dels uniformes dels empleats. I ara ens estan venint també que els hi fem retocs a la seva roba. I pot ser gent particular, del carrer, empreses, i també estem a la mateixa àrea. Tots els projectes estan molt a prop i tots estan aquí a un quilòmetre, encara no. I jo crec que per acabar és millor ensenyar un vídeo que tenim petitet en què les protagonistes de Roure, que són les persones que tenem, surtin, no sé si dona temps, si no dona temps. Sí. I si després teniu preguntes o dubtes, pues aquí estem. I gràcies, moltes gràcies a tots. Gràcies a tots.